Si aquest llibre cau a les teves mans, quedaràs atrapat en ell. Els germans Willoughby és una història divertida, irònica, sarcàstica i diferent. D'una família xapada a l'antiga, amb uns pares molt desbaratats i despreocupats de l'educació dels seus 4 fills. Tim, el germà major, molt autoritari. Jane, tímida i innocent. Els 2 bessons Barnaby, que no sols comparteixen nom, sinó també jersei. Quina mania de voler tindre cadascú el seu jersei. Així doncs, els pares decideixen deixar els 4 germans a càrrec d'una mainadera i emprendre un creuer d'allò més aventurer on hauran de sortejar 1000 perills, com terratrèmols, Creuaran rius plens de cocodrils, que han acabat amb la vida de molts turistes. escaparan de la lava d'un perillós volcà. Inclús s'atreviran a pujar els abruptes Alps, amb l'experiència d'uns principiants. Què serà mentrestant dels 4 germans? No us preocupeu, perquè viuran grans aventures amb personatges tan extravagants com Nanny, la mainadera, o el capità Melanov. De debò vas a quedar-te sense conèixer una història tan peculiar?